Moltes gràcies. Ara, en segon lloc, si voleu parlar amb Ramon Tremosa, del grup dels liberals. Bé, només un minut perquè avui el protagonista és en Miquel i també el Òmnium Cultural que han fet aquesta feina. Nosaltres acollim tota aquesta immensa feina i la celebrem moltíssim perquè sense l'empenta de la base i del poble doncs la nostra feina a vegades pot ser titllada de que no és prou representativa. En tot cas, jo tinc un doble sentiment. El primer és un sentiment trist i d'impotència, perquè passen els anys, passen els segles, passen els règims, canvien els partits i Europa és una unió d'estats i qui no té un estat sensible o favorable doncs no hi és comptat. I per tant, és veritat que aquesta presidència espanyola sembla que ha mostrat una millor voluntat, una predisposició i s'han enviat cartes, però potser no n'hi ha prou amb les cartes. I el fet és que des de fa molt de temps tots els diputats que estem aquí volíem, per exemple, el 6 de juliol amb la cloenda de la presidència espanyola poder utilitzar el català i no serà possible. I possiblement els esforços que farem més endavant per donar-li un tom definitiu a la truita doncs molt difícilment veuran a la llum. En tot cas, aquest és un sentiment d'impotència, perquè la causa catalana és clara i justa i molts diputats del meu grup pensen en els seus països i veient que aquest precedent europeu espanyol no és esmenat des d'Europa, temen involucions en els seus països. Parlo, per exemple, dels diputats de la minoria sueca a Finlàndia, on ja ha sortit un partit finès que es diu els True Finnish, els partits dels autèntics finesos, que estan dient per què Suècia ha de ser bilingüe, per què Finlàndia ha de ser bilingüe si els suecs aquí són un 4% de la població. I per tant, el precedent espanyol causa inquietud, la no conversió democràtica del respecte de les llengües internes doncs causa també por en alguns altres estats. Però en tot cas, mireu, després els pobles són els que són i després veig que vota com vota i van les coses com van. En tot cas, tinc un sentiment d'esperança i de joia a veure el Miquel, que jo el conec de fa temps i que a vegades la seva feina és admirable, en el sentit de què pot fer una sola persona, què pot fer un sol individu. Doncs aquí teniu en Miquel Català amb la seva determinació de pedalar en el sentit físic de l'expressió, perquè ha vingut pedalant des de París, però també pedalant en el sentit de la feina feta. Què pot fer una persona quan té una convicció profunda, quan té un sentiment de justícia dins el moll de l'os? Doncs aquí teniu en Miquel Català amb les seves signatures i que és un honor tenir-lo aquí i que omple d'esperança el futur del nostre poble. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Ramon. En tercer lloc, el Rup Romeva, del grup dels Verds. Moltes gràcies telegràficament. En primer lloc, reiterar el que ja hem dit moltes vegades. Si això s'aconsegueix, o dit d'una altra manera, quan això s'aconsegueixi, és a dir, l'oficialitat als nivells que puguin ser del català a l'escola europea, jo crec que caldrà fer un llistat enorme de persones a les quals caldrà reconèixer aquest triomf, però algunes especialment. I jo crec que en aquest sentit em congratula haver compartit aquest procés amb en Miquel i amb els altres companys de diputats i diputades, amb la també sensació una mica estranya o agradolça de no haver encara conclòs el tema, però amb l'esperança que pas a pas hi estem més a prop. Quan més a prop no ho sabem, però que hi estem més a prop jo vull pensar que sí. La segona qüestió a mi em sembla també important destacar-la. Si s'aconsegueix o quan s'aconsegueixi, això serà resultat de la tenacitat i del no defallir. I a mi em sembla que aquesta paraula, la tenacitat, és clau, perquè a vegades tenim moltes vegades una certa tendència a l'autoflagel·lació i a la frustració prematura. I hem de ser molt conscients que avui en dia les coses són complexes, a escala europea encara més, però precisament perquè això és així, la tenacitat i la determinació de que això és un dret i és possible és el que ens fa a molts seguir endavant. I la tenacitat i la determinació que ha demostrat en Miquel Català ens motiva i ens obliga i ens esperona i ens repta als altres a no defallir, malgrat les dificultats que són òbvies, evidents i notòries. I l'última reflexió també molt important i la vull deixar molt clara, malgrat que l'hem reiterat 10.000 vegades. Aquest clam ciutadà
que és un clam ciutadà, més enllà de ser un clam dels partits, de la política, etc., és un clam ciutadà, avui en dia només s'enfronta a un problema que és la no voluntat política de que això pugui ser fet. Hi ha recursos possibles, no és un problema tècnic, no és un problema de diners, no és un problema institucional, no és un problema, en cap cas, de dificultat de cap mena que no sigui la obcecació política de que això no sigui possible. I aquesta és, precisament, la que hem de combatre i la que hem de, amb arguments, demostrar que està equivocada i, finalment, reeixir. Per tant, moltes gràcies, Miquel, moltes gràcies a Òmnium Cultural per aquesta nova oportunitat per refermar-nos en aquest compromís i, en tot cas, i serà un pas més, però que espero i desitjo que ens acosti cada vegada més cap al destí final. Moltes gràcies, Raül. En últim lloc, l'Oriol Junqueras, del Partit dels Verds. Bé, bon dia a tothom. Reiteraré una mica alguna de les coses que s'han comentat fins ara. En Miquel Català i Òmnium Cultural són un exemple d'activisme individual i associatiu. D'activisme que es donen suport els uns als altres i d'activisme que es relleva al llarg dels anys. Si Catalunya és un exemple tan extraordinari d'activisme en tots els sentits, és perquè d'una banda hi ha gent que hi posa molt bona voluntat i de l'altra és que cal que la posi per suplir algunes mancances. Les mancances d'aquí, les mancances d'un país que no té unes institucions prou fortes per fer valdre els seus drets, el nostre, i les mancances d'un estat, l'estat en el qual estem, que menysté sistemàticament els nostres interessos i els nostres drets. D'un estat que des del 2005 incompleix els acords que ha signat amb les institucions europees, d'un estat que encara no ha designat l'òrgan competent de traducció, d'un estat que encara no assigna els fons necessaris a aquest òrgan de traducció, etc. L'exemple d'en Miquel Català i Òmnium Cultural, però ens esperonen. Ens esperonen en quin sentit? Si una sola persona, si una sola associació són capaços de fer tot això que fan, que no podran fer centenars de milers de persones votant explícitament, doncs segur que el que podran fer és dotar-nos d'aquelles institucions que sí que resolguin definitivament els nostres problemes i que sí que defensin definitivament els nostres interessos i els nostres drets. I per tant em sembla que tots els hi hem d'estar agraïts, en Miquel Català i Òmnium Cultural, per l'exemple que ens donen i pel far que representen en el camí que col·lectivament hem de seguir. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Oriol. Per tancar, parlarà l'Ivonne Grillet de la Junta d'Òmnium Cultural. El tancament, evidentment, serà molt breu, simplement com a representant i com a vocal de la Junta d'Òmnium Cultural, doncs una vegada més reiterar que nosaltres som aquí en aquest acte com a expressió de la societat civil catalana, d'una part de la societat civil, però que intentem que sigui cada vegada més emprenedora com a societat reivindicativa i també més conjunta. És a dir, nosaltres creiem que ajudem i amb aquesta activitat d'ara que estem ajudant al Miquel Català volem una mica expressar la nostra voluntat que aquesta societat civil catalana cada vegada vagi amb una reivindicació més unida i més unificada. En aquest sentit, també agraïm que els eurodiputats aquí presents hagin volgut recollir aquesta iniciativa social a favor del català, com deia la nostra presidenta, una iniciativa entre moltes altres que s'han anat produint en la història de Catalunya, però també que s'estan produint cada vegada més al llarg d'aquests anys. I a part d'agrair-los aquesta presència avui, aquesta recollida de les 32.000 signatures en favor de l'oficialitat del català d'una manera diferent a altres, en versió electrònica, també encoratjar-los i sol·licitar-los la seva col·laboració, a veure si és possible que el seu acord i la seva activitat també conjunta que els estem demanant pot ajudar a aquest reconeixement que creiem que seria de justícia històrica per al català, que també seria model de convivència, model d'aquesta Europa plural, d'aquesta Europa dels pobles i de les nacions, en la que Catalunya des del primer moment també ha demostrat que ha cregut i ha participat i que creiem que seria de justícia aquest reconeixement formal i oficial sobre la llengua catalana i de la nostra nacionalitat. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Ivonne. I ara, si teniu qualsevol pregunta.
Sí, és pel Miquel. Són dues preguntes. Una, què espera en concret que facin aquests 4 diputats amb les firmes? I la segona, per què l'última etapa en bicicleta? Bé, el que espero dels eurodiputats és allò que ja sé que faran, que és donar impuls al català d'una manera o d'una altra, i ells sabran millor que jo quines vies poden trobar dintre d'aquesta institució, que és molt gran, que és molt complexa, però sé que amb la seva voluntat amb la que ja van arribar aquí a Brussel·les, més aquest suport afegit, sabran com moure aquesta llista perquè el Parlament sàpiga, sigui el president del Parlament, sigui a les esferes on ells puguin arribar, perquè es quedi palès que el català vol ser oficial al conjunt de la Unió Europea. Llavors, l'última etapa la vam fer en bicicleta des de París, des de la delegació del govern de la Generalitat, ahir mateix, on ens va acomiadar el delegat, l'Apel·les Ferrat Rovira, i vam arribar fins a les portes d'aquí del Parlament Europeu. I el que venia a representar és la cursa pel català. És una cursa que espero que sempre trobi algú per pedalar, per córrer. Jo ho he fet durant 2 anys i mig, el meu temps s'ha acabat, però l'objectiu encara queda per aconseguir. Així que interessa que sempre hi hagi algú disposat al peu del canó perquè això continuï avançant. Sí, buenos días, Daniel Basteiro de Público. Me queda claro lo que piensa Oriol Junqueras y María Badía de la presidencia española de la Unión Europea sobre el impulso del catalán como lengua oficial. No sé qué piensan los demás miembros de la mesa y quería preguntarle también a María Badía sobre esa reunión de la que ha hablado con Buzek, si es algo que ella va a pedir o cómo se va, qué se le va a pedir al presidente del Parlamento sobre estas firmas. Gracias. Podem contestar de fora atès que en d'entrar va bé? Sí? Qualsevol dubte contestem aquí. Gràcies. Els 2 botons són vídeos, on hi haurà un